Em miraràs amb desconfiança? Em diràs tu com haig de comportar-me? Decidiràs tu del que jo sóc capaç? M'ignoraràs perquè sóc diferent? De fet, què és ser normal? Sóc molt més del que veus. La meva manera d'estimar val tant com la teva. Si les meves creences no em limiten, per què ho fas tu? Que el lloc d'on vinc no condicioni on puc arribar. El meu futur és meu, el trio jo. 100% jove. 100% diversa. 100% Olot.